Què tal? Benvinguts a un nou Taquilla Inversa. Avui ens acompanya Anna Andreu, una de les protagonistes al Festival Fanàtic que es fa aquest cap de setmana a la Salamandra. També parlarem de la desena edició del Barcelona Beer Festival que es farà a la Farga del 14 al 16 d'octubre. I a Popurrí Pop amb Jaume Miranda parlarem de Marilyn Monroe aprofitant l'estrena de la pel·lícula Blonde. Comencem. Després de regalar-nos en ple confinament el disc Els mals costums, la cantautora Anna Andreu es torna a liar amb la instrumentista Marina Rufat per presentar La mida. Un treball de poc més de 20 minuts on impera la contenció, l'equilibri i el punt mig en totes les seves cançons. Anna Andreu serà una de les protagonistes del Festival Fanàtic, que arriba aquest divendres i dissabte a la Salamandra amb artistes emergents i de primera línia, tant del pop rock i l'indie com de la música urbana, el hip-hop i el rap. Avui, al Taquilla, ens visita Anna Andreu. Doncs és un plaer que ens acompanyi al Taquilla Inversa. Anna Andreu, què tal, com estem? Gràcies, el plaer és meu. Doncs que ens visites, com sentíem, un dia abans d'aquest festival fanàtic que es farà a Salamandra, on durant dos dies es podrà escoltar la diversitat de sons que tenim aquí al nostre país i en català. Com tens plantejat això? Jo molt contenta. A més, a la sala Salamandra no hi he tocat mai, sí que hi he anat de públic, és una sala que sempre m'ha vingut de gust estar-hi. I res, molt contenta de compartir cartell amb les artistes amb qui ho faig i de que hagin volgut comptar amb mi. Clar, són dues nits de música en català. En el teu cas, els teus dos últims discos són en català, però tu venies d'estar en el duet Calido Home durant 10 anys, crec que vas estar... Sí, vam estar molt temps. El que passa que mai vam fer el pas aquest de professionalitzar-ho d'alguna manera, mai el vam acabar de fer del tot, llavors... De 10 anys són com molt elàstics, no? Perquè no ho vam fent, ara parem, ara hem de buscar una feina, ara... No? Clar. Però sí, venia de cantar en anglès amb l'Eduard Pagès. Sí. Clar, com va ser aquest canvi en els dos sentits, en el sentit de passar d'anglès al català i també de començar un projecte sota el teu nom? Doncs, aviam, quan vam deixar de tocar amb l'Eduard, jo pensava que era una etapa que ja estava, no? I que m'havia de buscar una feina com Déu mana, entre cometes, i bueno, és un món molt complicat, no? Dedicar-te a la música, llavors si et vols dedicar a la música o t'ho prens com una feina i ho intentes professionalitzar, ho és molt complicat. Llavors jo tenia una feina doncs, que no m'aportava grans al·licients a la meva vida. Sí, com m'encarregava de gestionar una miqueta la producció d'alguns esdeveniments que no eren artístics, de restauració, de coses així. I vaig conèixer la Marina, que és la meva parella també, i qui m'acompanya amb el projecte, amb la bateria, i em va dir, hosti, per què no proves de fer alguna cosa? Perquè et veig molt trista i molt, no? Bueno, molt trista com apàtica, sí. No? Vull dir que, aviam, que tothom ha de treballar i és amb coses a vegades que no ens agraden, és normal, no? Però em va dir, per què no intentes fer alguna cosa? I llavors vaig començar a fer cançons i ja ni em vaig plantejar amb quin idioma ho feia, sinó que si era un projecte que era meu i personal, doncs per inèrcia em venia a fer-ho amb la meva pròpia llengua, no? No va ser una decisió molt activa, sinó que no vaig contemplar cap altra llengua que no fos la meva en aquell moment. Després, ara amb el temps que, doncs obrir, fer alguna cançó en castellà, alguna cosa així, també em ve de gust. Però per començar sí que doncs no em vaig plantejar cap altre idioma, la veritat. I com deies, amb la Marina, Arrufat també formen part d'aquest projecte. Com va ser aquest inici? Va ser un inici, es va donar d'una forma bastant natural, perquè ella és músic de formació, ella és violinista, i va tenir com una petita lesió a l'espatlla que la va allunyar un temps doncs, de poder seguir tocant el violí. I em va dir, ostres, em ve de gust tocar la bateria perquè d'adolescent l'havia tocat una miqueta, no? I li vaig dir, doncs, t'acompanyo a un buc d'assaig i així, no? I va sola i t'acompanyo amb la guitarra. I estàvem allà fent el tonto i de cop vam veure que, d'alguna manera, les cançons que jo havia anat fent a casa, com que ella ja les havia anat escoltant. El seu mare i la bateria caminaven més i els hi traia aquesta gravetat, no? I llavors vam decidir provar-ho i anar encaixant i anar veient com encaixava el seu paper en aquest projecte i hem trobat un equilibri que a mi m'agrada molt, estem contentes, la veritat. I el primer que va sortir va ser Els mals costums, no? Un disc que sentíem, no? Que ens va arribar a nosaltres en ple confinament. Sí. No? Com va ser això?
Clar, és curiós, no? Perquè els mals costums s'associen al confinament, perquè és quan va sortir, per tant, és quan el va rebre la gent. La gent se'l va escoltar. Clar, però vosaltres ja... Durant el confinament, però en canvi, durant el confinament, jo el que vaig estar treballant és el disc que ha sortit ara, no? Que a vegades són com dos mons paral·lels, no? Que una cosa és quan el disc arriba a la gent, l'altra és quan tu, igual ja fa 2 anys que vas escriure aquella cançó, no? Doncs els mals costums, com deies, va sortir en ple confinament i era un moment molt incert, tant per mi com per tothom, no? I per molta gent, jo vaig tenir la sort de no patir-ho de prop, però per molta gent va ser un temps de molt patiment i molt dolor per molta gent, i va sortir aquest disc que d'alguna manera apel·lava molt a la intimitat de cadascú. I sí que és veritat que va sortir aquest disc i no de l'escena, diguéssim, no van sortir molts altres discos, no? Perquè molta gent que tenia el disc a punt de treure va dir: ens esperem 2 mesos a que passi això del Covid i el traiem després, no? Però clar, la realitat és que això es va allargar 2 anys. I durant aquests 2 anys aquest disc va arribar a moltes cases i vam tenir molt la sort de poder-lo portar al directe, també. I després d'aquest Els mals costums va venir La mida, que és el disc que ens presentes ara. Si et sembla, n'escoltem un trosset d'un dels temes, de La certesa, i seguim parlant. Molt bé. Moria l'alba d'una nit tan pura que es feia segador cada matí. Floria l'arbre que n'era sepultat i es feien perdedors tots els camins, els camins. Te'n feies creus, i és que feia massa temps que no veies ningú. Va, doncs aquest tema, com dèiem, és La certesa. Parlem de les diferències que hi ha hagut entre un disc i l'altre, no? Perquè Els mals costums era més guitarra, bateria, algun teclat, no? Uh-huh. Aquí hi has introduït elements nous. Sí, bueno, diguéssim que els elements són els mateixos, però sí que és veritat que estan molt més exprimits, no? Segueixen havent-hi aquests teclats que hi havia en Els mals costums, però, clar, Els mals costums també era un disc, com et deia, d'acomodar-nos, la Marina i jo, no? De veure què és el que sabíem fer. I durant aquests 2 anys de rodar-lo, doncs hem après a fer altres coses, no, també. I són aquests mateixos elements, però sí que és veritat que es desplega molta més massa i, diguéssim, hi ha molt... Tot ho empaqueta molt més, no? No és un disc tan despullat. I això, com et deia, són els mateixos elements, però intentar treure'n tot el profit que podem o sabem sent 2 persones, que això és important per mi, no? A vegades... hi ha projectes en què es tanquen a l'estudi, fan el disc i després diuen, bueno, això ja veurem com ho fem en directe, no? I per mi, jo sóc una mica obsessiva amb això, i a vegades és una limitació també, que és quan estic gravant el disc, jo ja vull saber que això serem capaces de defensar-ho entre 2 persones, no? Això per una part et limita, perquè no pots posar 1.000 sons i 1.000 d'això, però per una altra part, en el meu cas, m'enfoca i em dona aquests marges en els que jo sé que després em puc moure amb comoditat i no pateixo. No patir és important per a mi. És important, sí. Una mica, sí, perquè de base jo sempre estic patint. Llavors intento fer-me la vida, bueno, per defecte saps, no?, que estaràs així una miqueta... Llavors intento no complicar-me molt la vida després, que després tota la feina que haguem de fer durant la gravació, de dir, això es pot fer, ho podrem portar al directe o no. Hi ha coses que potser després no hi siguin, però que no siguin mai coses elementals o que es troben a faltar, no? Clar, en aquest disc que heu repetit productor amb el Jordi Matas, esteu, el disc també, la durada és com l'anterior, no? 21 minuts, casualitat tot. Sí, el del Matas no, Matas és que ens agrada molt el Matas, no és casualitat. Però sí que la durada al final és les cançons que quan entrem a gravar, les que normalment són les que ja tinc fetes. I és el que m'ha donat temps de fer, perquè potser són, en aquest cas em sembla que són 8 cançons, no? En els 2 casos. Doncs potser en tenia 10 i després al cap d'una setmana en trec 2 i al final et quedes amb allò que tens ganes d'ensenyar, no? Quan un pintor, no sé qui m'ho va dir, quan un pintor fa una exposició de quadres no ho exposa, tot exposa només els que vol mostrar, no? Doncs és una miqueta això, queda el que al final doncs cristal·litza
i té sentit que vagi junt, que vagi de la mà. Parlem una mica d'aquesta contenció, que sembla que tothom destaca molt, no? De que es busca aquesta contenció, aquest equilibri, aquest punt mig en tots els temes. Sí. Aviam, és que és un concepte que pot portar una miqueta a pensar que és un... que és una idea conservadora, no? Perquè això, el típic de... los extremos son malos i no sé què, no? Coses així, jo no penso per res, penso que els extrems a vegades són necessaris i són bons, no? No, los polos opuestos... No és veritat. No. Parla en el sentit de contencions, en el sentit de... potser aquesta... Hi ha una frase, no?, que diu apretant les dents, no?, quan realment hi ha una cosa que vols dir o que t'està coent, que creus que potser no és el moment de dir-la, i tota aquesta tensió que s'acumula, no?, per aquesta mesura que agafes, el preu que pagues, no?, o sigui, a la portada hi ha un nou, que té a la mà un nou, però per darrere està trencat, d'apretar, no? Òbviament nosaltres mostrem allò sencer, i allò bonic, i allò que ens agrada, no?, tot el que va per darrere, de fer aquest esforç de mantenir la compostura a vegades, doncs és aquest ou que es trenca, no? I és més en un sentit la mesura, en un sentit més clàssic, més de... Estava pensant en el concepte del disc i com lligar-ho, i just estava veient unes animacions sobre la Ilíada. I parlava molt dels déus grecs, no? I dels homes. No? I aquesta arrogància, l'únic que no permetien els déus grecs era l'arrogància. Els déus grecs, diguéssim que es mataven entre ells, la venjança, vull dir, no eren persones modèliques, no era molt modèlic tampoc, no? Però sí que el que no els hi permetien a l'ésser humà, diguéssim, era l'arrogància, i aquest no contenia a vegades la idea que un tenia de si mateix, no? I parla una miqueta de la mesura en aquest sentit, més que en un sentit polític, per exemple. Va, seguim escoltant algun dels temes d'aquest disc, que ens quedem ara amb La Penyora. Hi ha una pena tan gran sobre una esquena tan petita, com si fos ferro infernal. Era oberta la ferida, que és el que trobes dins meu quan em furgues les febleses, totes les coses que dic. Les tenies malenteses i és fàcil entendre que perd el centre, però no serà per sempre. Parlem de les lletres de les teves cançons, perquè hi ha moltes imatges, metàfores, simbolismes. Explica'ns una mica a veure com és el procés de creació. El procés no pensis que l'entenc molt, segurament seria més productiva si entengués com fer-ho. Normalment és alguna imatge o alguna idea que em ve al cap i intento estirar del fil. És molt una idea sempre com molt visual per mi, una imatge o una escena que em ve al cap. I vaig estirant d'aquest fil i veig fins a on puc construir sense que acabi de ser molt explícit, no? És sempre per mi buscar un equilibri entre allò explícit i allò que ser una mica críptic alhora, i al mateix temps deixar una porta oberta que cadascú pugui fer-ne la seva pròpia imatge, no? És una miqueta fer un esbós i pinta i colorea cadascú, no? I el procés és una miqueta aquest, és buscar aquest equilibri entre que sigui una cosa literal, que es pugui entendre una miqueta, però al mateix temps deixar una part onírica, doncs, prou oberta. Escolta'm una cosa, has comptat amb el Ferran Palau en un dels temes, en el Son, si no m'equivoco. Tu ja havies estat amb ell col·laborant en el seu disc, no? Sí. I com ha estat, com és aquesta relació? Molt bona, és un molt bon amic. De fet, em sembla que vam gravar primer un Son, i després vaig anar a fer jo les veus, però va sortir primer el seu disc. Jo li vaig dir que m'agradaria molt comptar amb ell, no? I que li vaig passar dues propostes de cançó, però li vaig dir que jo el veia més en un Son, i ell em va dir que ell també es veia més en un Son, i així ho vam fer. Va ser una tarda molt, molt fluid tot, d'ell gravar la seva veu, i això és una de les cançons que més m'agrada. Doncs, no escoltarem aquesta, però tenim temps per escoltar una cançó més. Ens quedem ara amb Hores perdies. Tinc la virtut i la falta, com l'ocell que mor en vol.
de l'estor, li suspès com el sol, ell només viu de l'aire. Passaran hores per dies, dies per anys. Anna, i a partir d'ara què? Perquè dèiem abans, no? quan vas presentar Els meus costums ja estaves treballant amb la mida, ara en quin punt estàs? Ara estic en un punt en què encara un disc sencer, no? de dir, vaig a fer 8 cançons i vaig a pensar quin concepte hi ha darrere, vaig a pensar una estètica, i vaig a... això ara no m'hi veig ara del tot, llavors estic treballant en cançons sueltes, potser treure alguna cançó solta un dia, estic... n'he començat alguna en castellà, també, per no sé, per provar, no? Estic una miqueta així... encara en les cançons més com a unitats, que no formen part d'un disc, i després ja veuré què passa, no? Però plantejar-me ara una feina... de que aquesta frase que faig ara formarà part d'un disc que gravaré d'aquí un any, que sortirà d'aquí dos... Yeah. Se'm fa massa... com projectar-me massa lluny, llavors... Estic fent cançons i ja veurem com... I el que et ve de gust en cada això moment. Mateix, sí. Molt bé, doncs escolta, un plaer que ens hagis acompanyat. Ens veiem demà a la Salamandra, com dèiem, en el Festival Fanàtic, que estaràs amb Mishima, amb Guineu i amb Júlia Blum. I que els espectadors també saben, doncs això, que el dissabte també segueix el Fanàtic amb música més de caire urbà, rap i hip-hop. Encara hi ha entrades, per cert, per tant, doncs, que la gent s'animi doncs, a acostar-se a la Salamandra. Anna, no volem que marxis sense que ens interpretis un tema, d'acord? Molt bé. Ha estat un plaer. Igualment. Moltes gràcies. I ara el que fem nosaltres és fer un cop d'ull a les altres propostes musicals que tenim aquest cap de setmana a la ciutat i tornem. Hubo un tiempo pasado y remoto. El Teatre Joventut viurà aquest divendres una nit molt especial amb la música de Pedro Guerra i un concert batejat amb el nom d'una de les seves cançons més mítiques, La lluvia nunca vuelve hacia arriba. I a l'Auditori Barrades, The Say Sisters, presenten el seu tercer àlbum, We Got Your Back, on es reinventen musicalment buscant sonoritats per reafirmar el seu missatge antiracista i feminista. La setena edició del Festival Roselles ja està en marxa. Aquest divendres hi actua la jove madrilenya Ainhoa Buitrago amb els temes del seu primer llarga durada, La ruta de les flores. Un dia més tard serà el torn del blues de Xavi Malacara i el seu primer disc en solitari, The Man and the Ocean. La setmana es clourà amb la música pop-rock d'Àlex Hijo Trio, que presenta El momento, la verdad. Petita, com si fos ferro infernal, era oberta la ferida, que és el que trobes dins meu quan em furgues les febleses. Totes les coses que dic les tenies mal enteses, i és fàcil entendre que he perdut el centre, però no serà per sempre. Res no era tan important i eren falses les premisses, una clau per cada pany, però no hi ha portes ni frontisses, que és el que esperes de mi. Pagaré tota penyora, ja que si tinc un afany és per tot i res alhora. I és fàcil entendre que he perdut el centre, però no serà per sempre. Com t'ho diria, també
M'he perdut el compte i el fil. Vindré amb les mans buides i és que no trobo res del que tinc. Com t'ho diria? També he perdut el compte i el fil. Vindré amb les mans buides i és que no trobo res del que tinc. I és fàcil d'entendre que he perdut el centre, però no serà per sempre. Así me llamo, soy Caloncho. Me gusta hacer música que me gusta escuchar. Es música cómoda, que te haga sentir bienestar, que te haga tal vez buscar alguna nueva conclusión o a través de la introspección que te pueda detonar alguna palabra o frase, aprender algo de ti o de la situación en la que estás. Y eso es lo que a veces no es tan cómodo porque puede llegar a confrontar, pero sí es cómodo a nivel forma, es decir, la música, te hace sentir bien. Lo que tú provocaste, más que química es arte. Lo que quiere lograr día a día es generar una comunidad de aprendizaje entre profesionales y amateurs como yo, en relación al medio ambiente, en relación a nuestros hábitos de consumo, a estar pendientes de lo que estamos consumiendo todos los días para poder escoger de la mejor manera y mantener las condiciones vitales para que nosotros y el resto de las especies podamos permanecer en este planeta. Todo bien, al 100, calma en mí para poder vivir. Yo creo que ir a un concierto siempre es una decisión espiritual, más allá que recreativa. A mí me pasa y cada vez me sucede más que voy a un concierto y no solo bailo, no solo me río, no solo comparto con amigos, sino también hay mucha introspección y lloro. Es como algo muy integral. Entonces, eso es lo que me encantaría poder lograr en que necesiten. Benvingut a una tapisseria. No, ens hem desplaçat fins al barri de Collblanc per parlar-vos de la desena edició del Barcelona Beer Festival que es farà a la Farga del 14 al 16 d'octubre. I ens hem citat aquí amb el director del festival, en Miquel Rius, perquè aquí al darrere, en aquest local, s'hi amaga la Orient Street Brewery, una associació que fa cervesa artesana pel consum propi i pels seus socis i un exemple de com es pot professionalitzar una afició. Ens acompanyeu? Doncs aquí estem, m'acompanya el Miquel Rius, que és el director del Barcelona Beer Festival. Què tal, com estem, Miquel? Molt bé. I també m'acompanyen el Marc Reynoso i el Sergi Gallardo, de la Orient Street Brewery. Què tal, nois, com estem? Molt bé. Comencem per tu, Miquel, parlem una mica d'aquesta desena edició del Beer Festival, perquè hem deixat enrere ja pandèmies, restriccions, esteu d'aniversari aquest any, d'un festival que va començar fent-se al convent de Sant Agustí, a Barcelona, i 10 anys després esteu a la Farga, per tant, hi ha hagut un salt important que demostra, jo crec, la vitalitat, no?, del món cerveser. Déu-n'hi-do el canvi i aquest salt que comentes, des d'un espai magnífic, que és preciós, el Comerç Agustí, però molt petit, i com en aquest any hem passat per 4 ubicacions diferents, fins que ara ens hem consolidat a l'Hospitalet, on estem molt a gust, i en què s'ha pogut veure el que tu dius, que és un sector que ha evolucionat, que ha crescut, la cervesa artesana, no és una moda, sinó és una tendència que cada any va més i el festival és un senyal més que creix amb el sector. A més a més, heu estat trampa de sortida també d'altres projectes d'èxit, com el Barcelona Beer Challenge o la Imbriu. És a dir, que a més, no us heu quedat només allò fent el festival, sinó que heu anat fent altres coses també. Al final és donar resposta a un sector, no? Tot un conjunt de cerveseres que creixen i que tenen necessitats. Llavors, vam organitzar un festival de les millors cerveses, que és el Challenge que has comentat, i ara també una fira professional en el que tot el sector, ja no només el que fa la cervesa i el consumidor, sinó que tot el sector, doncs, es pugui reunir
fer la part de negocis, però també de trobar-nos entre nosaltres, formar-nos i veure cap on va aquest sector. I aquest any dieu que feu un salt qualitatiu i quantitatiu. A veure, explica'ns per què. És un salt important. Primera, la base és recuperar sensacions de 2019. Vinc a dir, com bé sabeu, el 2020 no vam poder fer l'edició pel Covid. Llavors fem un pont directament del 19 al 22 i recuperem aquella línia ascendent que veníem portant. Ens fa molta il·lusió fer 10 anys i hem crescut pràcticament tots els indicadors que tenim nosaltres, amb cerveseres participants, amb aixetes, amb la venda d'entrades. Tots aquests indicadors ens fan pensar que serà una edició molt especial i que probablement serà la millor que hem fet fins ara. Uh-huh. Jo, rebuscant allò una miqueta amb les coses que fareu aquest any, he vist, a veure si m'ho expliques el que és Cask Revolution. Què és això? El Cask Revolution és un stand, segurament el que carinyo li tenim per celebrar 10 anys, uh-huh. en el que hem convidat a 10 cerveseres de l'estat, que són amigues que han crescut amb nosaltres durant aquests anys, a portar les seves cerveses que més estimades o més apreciades, són les que venen fent, però en un format diferent, que es diu Cask, que és un sistema de barril anglès en el que la cervesa surt el més fresca possible, directament del fermentador passa en aquest barril, i aquest barril és el que directament es porta, es posa sobre la barra i s'obre una aixeta i surt directament la cervesa. Més fresca impossible, i ens fa molta il·lusió haver convidat a 2 cerveseres amigues a participar-hi. Parlem això de presència de cerveseres. Presència internacional. Aquest any ve gent molt, molt top, no? Podem dir o no? Sí, amb aquesta idea hem treballat. Sempre busquem un equilibri, una aposta local, perquè reivindicar que en aquest país fem molt bona cervesa, que quan sortim fora ho fem amb orgull i que és molt ben rebuda per totes bandes. Però d'altra banda, sí, ens venia de gust convidar cerveseres d'això, de primer ordre mundial. I no només cerveseres, que a la Barra General hi ha unes veritables meravelles, sinó també altres festivals en què tenim conveni que venen aquí amb nosaltres a celebrar aquests 10 anys. Uh-huh. Deies això, hi ha presència internacional, però també poseu molt la mirada en les cerveseres d'aquí. I per això doncs, avui ens hem desplaçat fins en aquest local, a Orient Street Brewery, perquè ens expliquin una miqueta. Vosaltres tindreu presència al Barcelona Beer Festival. La idea és que expliqueu-nos una miqueta, a veure com comença aquest projecte. Doncs aquest projecte comença fa uns 5 anys, més o menys. Som 3 amics que van començar un projecte de homebrew. Van començar a fer cervesa a casa i es va començar a quedar petit. Llavors vam agafar aquest local i vam començar doncs, una miqueta bueno, el nostre laboratori a provar coses. I l'any passat, bueno, amb la pandèmia, la veritat que volíem haver començat una mica abans, però bueno, aquest maig vam donar ja el salt a trobar la nostra marca, que és Orient Street Brewery, que el nom ve pel carrer, que és el carrer Orient, i som una cervesera que ens volem dedicar sobretot a les cerveses àcides. Uh-huh. I treballem sobretot amb fruita. Menys una de les nostres que no té fruita, totes les demés, el principal ingredient és la fruita. Uh-huh. I bueno, una miqueta... Ara provarem. Sí, abans una miqueta sobre la cervesa, si vol. Sí, ara provarem una miqueta, però abans de res, clar, quants sou que esteu aquí? Quantes persones sou que sou? Som tres. Val, sí. I esteu en aquest local que abans era una tapisseria. Com heu vingut a petar aquí, això? Com... És que nosaltres, el Javi i jo, el nostre carrer és el carrer Joventut, és el carrer que està aquí al costat, i era un local que jo de petit sempre passava i això estava obert i estaven els nois que tenien el local treballant i ja portava bastant temps que estava tancat. I aleshores doncs, ens vam interessar una mica per al local. La veritat que l'espai era molt, molt idoni per fer el que volíem fer, tindre una mica separat la part d'elaboració i el que era doncs, també una mica la part social. I bueno, aquí ja portem doncs, quasi 5 anys. Sí, sí. No m'heu canviat el cartell de l'entrada, eh? No, és que li tenim una mica de... No sé, té un punt, sí, un punt romàntic de lo que era el local i també és una mica divertit per nosaltres. I, sí que és veritat que vam agafar el nom no, del carrer, som la cervesera del carrer Orient, i bueno, és una mica la història. Al final va ser una mica així, i va sortir i a dia d'avui és el que som. Va, doncs provem una miqueta a veure aquesta cervesa, no? Obriu una miqueta i servim. I el Miquel que ens faci també una mica de... No? De veure, ja ho han dit, no? que és una cervesa com més àcida, no? És àcida. Però no sé si, per exemple, amb què maridaria una cervesa així. L'hem de tastar primer, no? Per saber-ho, tot i que la coneixem molt bé, perquè és una de les cerveseres emergents que avui en dia estan agafant el relleu. O sigui, és una meravella sortint cervesers
joves amb ganes i empenta, i a sobre això, que s'atreveixin amb estils no habituals, com és en aquestes àcies, aquestes Berliner Weisse, en el que, ja dic, no són les cerveses més habituals, però és que són exquisites, i aquest treball que diu ell, no? De coneixement, de tenen aquí un laboratori, que estic convençut que es passen aquí totes les tardes que poden fent prova i error, perquè és la seva passió, i llavors, bueno, pues, afortunats de poder-les tenir al festival i ara de poder-les tastar. Va, doncs, tastem, no? A veure, Miquel, què dius tu? Excel·lent. No venia per fer una fitxacata, però... és una cervesa, com es deia, d'una Berliner Weisse, és un estil característic històric de la ciutat de Berlín, en el que actuen diferents llevats dels habituals. Un és el lactobacillus, que li dona un puntet àcid i, a més, un puntet làctic. Com bé deia abans, moltes d'aquestes cerveses històricament es balancejaven amb fruita, i per això trobo també que teniu diverses amb fruites, però trobo molt interessant poder tastar la base, la cervesa original, en el que no han afegit aquesta fruita perquè la dolçor i l'àcid barregi. Són cerveses de molt baixa graduació, no es nota gens, deu tenir 4 graus, veig, fins que estan pensades per l'estiu, molt refrescants, perquè aquesta acidesa realment et neteja molt la boca. I aquí les ha comparat algunes vegades amb el nostre concepte gastronòmic amb el cava, per exemple, perquè tenen aquest punt de... pot ser un puntet àcid i sobretot molt refrescant a l'hora de maridar. Vinc a dir, tu em preguntaves de plats, pues segurament per algun entrant seria fantàstic, no? Unes vinagretes, algunes amanides, algo fresc, peix, no? Amb ceviches, coses així, això seria una cervesa que seria fantàstica. Que et preguntava també això del tema dels maridatges, perquè aquest any en el Beer Festival, si no m'equivoco, és un aspecte, no? Tot el tema de maridatges i tal, que voleu posar-hi més allò, més l'accent, no? Sí, és una aposta històrica que venim fent, perquè nosaltres considerem que la cervesa ha d'entrar a la taula, vinc a dir, no és només una qüestió social, que també ho és, que reclamem el plaer de prendre pintes amb amics, però alhora també volem dir que és, bueno, que està a la mateixa alçada que qualsevol altra beguda per estar a la taula maridant. Llavors, aquí tenim convidat a diversos productors locals de diferents productes a venir i en fer un pop-up durant 3 hores en el mateix espai. Aniran passant productors amb productes realment bons perquè nosaltres podem unir-los amb cervesa. Llavors tindrem formatges, tindrem xocolates, tindrem, no em deixi cap, ostres, és veritat, un maridatge clàssic, les ostres amb cervesa negra, un de gelats també, per jugar una miqueta també amb els contrastos de sabors, i amb aquesta idea de posar molt de pes a la gastronomia i també que la gent que vingui, doncs que gaudeixi d'una experiència total, no? No és només cervesa, és també menjar bé, també estar a escoltar bona música, vinc a dir que sigui tota una experiència conjunta, que esperem celebrar aquestes 10 edicions. Molt bé. Doncs escolta, he pensat que ja que estem aquí, no? Ja que hem vingut fins al vostre local, jo crec que estaria bé que ens fessi una mica de... Bueno, que ens expliquessi una miqueta a veure quin és el procediment i el procés i què és el que feu exactament aquí al local. Sí? Doncs vinga, som-hi. Va, doncs ara estem aquí al laboratori de l'Orient Street Brewery, estem amb el Miquel i estem amb el Javi González, també d'aquesta brewery. Explica'ns una miqueta, a veure, aquí, aquest laboratori, què és el que feu aquí? Bueno, en este laboratorio, básicamente, lo que hacemos es llevar a cabo nuestras recetas para hacer nuestras pruebas y error, ¿no? Para después cogerla y llevarla al obrador profesional con la intención de poder venderla al público. Básicamente el proceso de elaboración de la cerveza comienza por las maltas, que cogeremos primero y las molturaremos. Acto seguido las llevaremos al macerador, donde se va a llevar la etapa de macerado o el mash, una hora más o menos aproximadamente. Una vez ya tengamos elaborado y finalizado el mash, lo llevaremos al hervidor, que es donde se va a llevar a cabo la fase del hervido, que es el momento en el cual la cerveza pues, adquiere cuerpo y es el momento en el que se utiliza para hacer la adicción de los lúpulos. Això és llúpul. Això és llúpul. Uh-huh. Una vez hemos terminado el hervido, esa cerveza hay que sacarla, hay que enfriarla para llevarla al fermentador. En este caso nosotros aquí utilizamos este tipo de barriles, que son fermentadores o barriles Corny, que es donde introducimos la cerveza para el proceso de fermentación, y una vez ya la tenemos allí, nos vamos a nuestra nevera fermentadora e introducimos
el corni dentro de la nevera con la intención de llevar a cabo el proceso de fermentación de la cerveza. Y una vez ya está terminada, la volvemos a meter en otro barril para nuestro consumo, venta de nostres amics i familiars, i ese és el nostre projecte. Aquí veig més cosetes, per això. Explica'ns una miqueta també... Bueno, estas ollas son para llevar a cabo otro proceso dentro de la elaboración de la cerveza, que es una vez ya terminado el mash, pues tenemos que hacer el lavado de los cereales para terminar de extraer todos los azúcares que puedan quedar. Otro hervidor auxiliar en caso de que necesitemos más agua caliente. Y otro más pequeñito para otras pequeñas elaboraciones que tenemos. Y ya está. Y aquí otro pequeño corni también que utilizamos, de menos capacidad, para hacer elaboraciones diferentes, ¿no? De la misma base, pero hacer pues más lúpulo, otro con menos lúpulo. Y bueno, en principio ese es el proyecto que tenemos aquí montado en este local y es lo que hacemos. Prueba y error. Probar y probar. Miquel, tu que n'has vist molts d'obradors, m'imagino, tenen... tot l'imprescindible, no? Tenen de tot i a més molt ben cuidat, tot supernet, perquè la feina cerveser, un 80% és netejar, es passem el dia netejant i tal com ho tenen ells de net i tal, entens per què fan tan bona cervesa. Quins objectius teniu allò a mitjà llarg termini? Bueno, l'objectiu és, bueno, pues principalment aprender, sobretot, y bueno, pues esperamos seguir aprendiendo y mejorando dentro del sector de la cerveza artesana y bueno, pues esperamos poder llegar a algún momento en el que nos podamos codear con los grandes de la cerveza artesana y ser ese relevo generacional, ¿no? De los primeros que empezaron hace ya unos años. Y nada, pues intentar en algún momento poder llegar a tener nuestro obrador profesional, más grande o más pequeño, pero esa es nuestra intención. Hi ha relleu, no, Miquel? Hi ha relleu generacional en general? I tant, hi ha molta gent amb molta empenta, molta gana i sobretot amb un coneixement molt gran. Vull dir, el coneixement col·lectiu ha anat creixent i es nota amb aquests nous projectes que ja surten a un nivell molt avançat i això és una meravella. Doncs podrem provar la vostra cervesa al Barcelona Beer Festival. Dèiem que aquest any esteu d'aniversari, Miquel, i heu fet un cartell molt especial, no? Especial, explica'ns una miqueta a veure de qui és obra aquest cartell. Especial i espaial, no? Perquè va de l'espai. Aquest cartell és obra del Jaime Martín, que és un il·lustrador de l'Hospitalet, en què tenim amistat, un gran aficionat a la cervesa, i ell es va plantejar el repte d'unir diversos mons i sobretot transmetre que si vinguessin uns alienígenes, segurament el primer que s'enamorarien d'aquest país, d'aquesta ciutat, és la cervesa i això intenta transmetre aquesta passió per la bona cervesa. Doncs mira, hem pogut parlar amb el Jaime, que ens ha donat allò tots els detalls d'aquest cartell, ho veiem. Bé, doncs la meva contribució al cartell del Barcelona Beer Festival ha sigut un homenatge a l'il·lustrador francès Roger Soubi, un home que havia fet una pila d'il·lustracions pel món del cinema, havia fet el cartell de Lolita, de Kubrick, Dr. Jekyll i Mr. Hyde, fins i tot Forbidden Planet, aquesta pel·li de ciència-ficció de l'any de la Picó, que jo vaig voler reinterpretar, donar-li un punt d'humor i aquesta és la història, no? Reinterpretar aquest cartell on, a la meva versió, arriben els marcians, es troben amb la birra, sembla ser que els hi agrada i se l'emporten tota cap a on sigui. I aquesta és la història. Doncs, nois, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Molta sort amb el vostre projecte i que segueixi endavant. I, Miquel, també, molta sort amb aquest desè aniversari d'aquest Barcelona Beer Festival del 14 al 16 a la Farga i per molts anys. Gràcies i us esperem a totes. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. One, two, three, listen. One, two, three, listen. Comencem la segona part del programa i ho fem parlant d'una de les exposicions monogràfiques més extenses de l'artista Gino Robert. Es tracta de Fata Morgana i és una tragicomèdia romàntica protagonitzada per fades canviants, mariners incauts, il·lusions i on el glamour, la sensualitat i l'humor aparents conviuen amb la més profunda melancolia. La podeu visitar al Centre d'Art i Classala. Els quadres collage més característics de Gino Robert dialoguen amb dibuixos, cançons i vídeos en una de les exposicions monogràfiques més extenses de l'artista i que es pot visitar al Centre d'Art Tecla Sala.
una mirada a la seva trajectòria fins a arribar a les pintures més recents que incorporen la llum i el so. Una de les coses originals de la pintura és crear una il·lusió de que existeix una cosa allà que no és real, no? I aleshores això va començar per la perspectiva, etc. I jo sempre ho he fet a base de, com tu deies, enganxar fotografies, pintar-les, fer servir molts materials per coses que semblin que estan pintades però que siguin foto, però el que és foto sembla que estigui pintat i el que està davant sembla que estigui darrere i el que està darrere sembla que estigui davant. Doncs això és una tendència formal que sempre he tingut, és una inquietud que sempre he tingut i aquí està molt, molt, molt retratat. Això. Fata Morgana, un efecte òptic que es produeix al mar, condueix aquesta mostra de l'artista, on s'hi poden apreciar algunes de les constants de Robert, com les relacions humanes i les relacions de parella, la soledat, el rerefons de l'amor, però també la referència a la pintura, la història de l'art i l'autorretrat que interpel·len a l'espectador. I també el joc amb la fotografia i la pintura, no? Aquesta mescla que si no t'hi fixes molt i que és el que ell també li interessa, confon, no? I que també per aquí lliga amb el tema del Fata Morgana, el no saber què estàs veient, crec que, no? El fet que siguin fotografies i que siguin retrats fa el que de seguida trobis, no? Com una complicitat o aquesta mirada penetrant dels personatges que et mira, no? Doncs que això, que sentis com que hi ha un diàleg, no? Com que tu també pots parlar amb ells. Tot un viatge per l'obra de l'artista que es pot visitar fins al 26 de febrer. Buenos días. Este es mi hijo, Raúl. Mi hijastro. A ver, la policía se ha llevado a una niña esta mañana. La cuestión es que yo no sé si se han llevado a la niña a un centro, si han detenido a la madre, me le pueden quitar la custodia, necesito encontrarla hoy, sí o sí. Comencem el repàs a les estrenes de cinema amb l'òpera prima de Juan Diego Botó, En los márgenes. És el compte enrere de tres personatges amb tres històries entrellaçades que intenten sobreviure a 24 hores que són clau i que poden canviar el curs de les seves vides. Un film que explora l'efecte que una situació d'estrès econòmic té sobre les relacions personals i com la solidaritat és el motor per sortir endavant. És tan important. Tu harías exactament lo mismo. Yo no me jodo la vida por nadie. No lo harías si no lo ves. Pero si lo ves, entonces estás involucrado. El problema es cuando te haces el loco para no mirar, que es lo que hace todo el mundo. ¿Qué pasará allí dentro? Pero la policía no quiere escucharme. Preparada. Bárbara Leni i Eduard Fernández són els protagonistes de Los Renglones de Dios, una adaptació a la gran pantalla de la novel·la negra de Torquato Luca de Tena. Un èxit editorial basat en la investigació que el propi autor va fer durant 18 mesos dins d'una institució psiquiàtrica. Tiene delante al más peculiar de los locos que hay aquí. Soy el único que confiesa que lo está. Porque usted tampoco está enferma, ¿verdad? Me he introducido en el hospital para investigar un crimen. Te estoy contando la verdad. I was a young lawyer at the time. I get this call from my boss. En les darreres setmanes han arribat a plataformes una pel·lícula i una sèrie sobre l'assassí en sèrie de Milwaukee, Jeffrey Dahmer. Doncs ara ho fa un documental que recull entrevistes inèdites amb Dahmer, poc després de ser detingut, intercalades amb les que ofereixen periodistes, psicòlegs, amics i familiars del criminal. People were shocked, they were awed, and they couldn't turn away. It's Britney, bitch. Doncs venim de les estrenes de cinema i seguirem parlant de cinema i ho farem d'una pel·lícula que s'ha estrenat, es va estrenar la setmana passada, de fet, i tothom en parla. No és així? Jaume Miranda, què tal? Com estem? Com estem? Estem molt bé. M'agradaria que se parlés també de mi, però realment no és així. Se parla de Blonde, sí, que és aquesta pel·lícula de Netflix que se va estrenar dia 28 de setembre, és a dir, fa una cosa d'una setmana. Ha estat trending topic tota aquesta setmana des de llavors. I s'ha de dir que va passar per Venècia primer, com a estrena oficial. I la qüestió és que aquesta pel·lícula no ha passat desapercebuda en els espectadors perquè ha creat com una gran controvèrsia ja amb la seva arribada, no? I hi ha com un debat entre la gran massa de gent entre si és una pel·lícula misògina
perquè no ho he dit, crec, però és un biòpic de Marilyn Monroe, que crec que ja tothom ho sap, però si és misògina una vegada més amb Marilyn Monroe com tantes vegades ho hem estat, o si és una pel·lícula que la reivindica com un icono feminista. Què te pareix si posem el tràiler i analitzem una mica què opinem d'això? Som-hi. Vinga. Marilyn doesn't exist. When I come out of my dressing room, I'm Normie Jean. I'm still her when the camera's rolling. Marilyn Monroe only exists on the screen. Doncs aquest és el tràiler de Blonde, que és el que deia, és important destacar per començar que no és una biografia. No és una biografia, sí que té pas que són biografia real de Marilyn Monroe, però al final és una pel·lícula que està basada en una novel·la ficcionada de, ho diré bé, Joyce Carol Oates, que té una narrativa com de en parts ficcionada, amb intenció de descobrir a través d'aquestes ficcions la verdadera Norma Jean que hi havia darrere Marilyn Monroe, no? És a dir, que en certa manera, tant la novel·la com la pròpia pel·lícula, que és de la que parlarem, és com que pretén fer com una mirada, una nova mirada això feminista i humanitzadora cap en el personatge de Marilyn Monroe, i de fet inclús la pròpia Ana de Armas, que protagonitza la pel·lícula, va dir que aquesta pel·lícula no s'hagués pogut rodar si no haguéssim passat per la fase Me Too a Hollywood, no? Tot i així, jo... Discrepes de que sigui, no? És que discrep moltíssim. És a dir, crec que és una pel·lícula hiper, no sé què opines, però hipercondescendent amb Marilyn Monroe. Marilyn Monroe sempre s'ha dibuixat com una persona, una dona rossa i estúpida, i en aquesta pel·lícula l'únic que feim és confirmar que és rossa i estúpida, segons el director, no? Al final és com... la veiem com tot el rato innocent, depenent de l'opinió i l'aprovació masculina, ja sigui del director, del productor, del seu nòvio, del seu pare absent, és tota l'estona la veiem en una actitud hiperpassiva, eliminant qualsevol opció de que Marilyn Monroe fos una gran actriu o una gran activista de certes coses. De fet, m'apareix interessant l'opinió de la guionista i còmica Enar Álvarez, que després de veure la pel·lícula va publicar aquest Instastory, en què deia... Vols llegir-ho tu? Sí, diu, solo una cosa de Blonde. Ojalá la hubiera dirigido una mujer. Qué pesadilla la mirada masculina erotizando y mostrando el sufrimiento femenino como algo bello. En fin. Bueno, estic super d'acord amb ella i a més m'agrada molt el que apunta ella d'aquesta mirada masculina que se nota que hi ha per part del director en el pitjor del concepte, perquè al final és com que la pel·lícula tota l'estona és una un trallo total de violència física i psicològica cap a Marilyn Monroe, cap a Norma Jean i tot, però ho veiem des d'una perspectiva hiperpreciosista, no? És una pel·lícula preciosa de veure. Sí, és com un fenomen cinematogràfic en sa major o sigui, en el major dels sentits. I al final això el que fa és romantitzar una mica, una vegada més, la violència cap a la dona, no? D'alguna forma, no creus? Sí, no, que al final és el que dius. A més, la pel·lícula no parla, ara en parlarem més, no? Però no parla ni del seu pes, ni el pes que tenia Marilyn en la indústria, ni del llegat que ha deixat, ni aquest caràcter que deies, com també de... Bueno, ara en parlarem, però va crear una productora. Vull dir que tot això es deixa de banda i només se centra... Clar, evidentment, si tu aconsegueixes ser com un icono pop per damunt del logo de Coca-Cola i per damunt de qualsevol cosa i per damunt de Mickey Mouse, no és perquè tu fossis estúpida. Clar. Alguna cosa vas aconseguir fer segurament durant el teu recorregut cinematogràfic, no? De fet, no sé si t'apareix, però anem, com tu has dit, a apuntar una mica coses que va fer Marilyn Monroe en vida que demostren que la pel·lícula Blonde no l'acaba de retratar del tot bé, perquè evidentment Marilyn Monroe va sofrir molta violència d'un sistema heteropatriarcal, per suposadíssim, però va fer moltes coses com a activista inconscientment feminista, jo crec, no? I si t'apareix, jo crec que la primera s'ha de remuntar a l'any 1949, en què una jove Marilyn Monroe hiper desconeguda va decidir-se a fer una sessió de fotografies hipermítica. Quina pena que estigui blurrejada, perquè és una foto que dona gust observar en tot el seu esplendor. L'any 1949 va fer aquesta sessió de fotos
I l'any 1952, sent ja una estrella consagrada, alguna persona sense el seu consentiment les va publicar. De fet, se van publicar Playboy, en el primer número de Playboy, m'ho pareix tot com una aberració absoluta. Llavors, la productora encarregada del contracte de Marilyn, que era la Fox, que en aquella època, no entraré en detalls, però les productores tenien un pes molt important en com se desenvolupaven les carreres dels actors i les actrius, li va reclamar a Marilyn que sortís a la palestra, fes una roda de premsa i digués que aquella no era ella. Pues Marilyn, ni corta ni perezosa, el que va dir va ser que ella era ella, que ho havia fet perquè tenia gana, que havia de cobrar, que no se n'avergonyeix i que no havia fet res dolent. I no només això, sinó que damunt se va atrevir a fer com inclús bromes, perquè a ella li van dir no duies resposat durant la sessió, i ella va dir sí, tenia posada la ràdio. O sigui, sentit de l'humor, per això. Sempre tenia, i això no es veu a la sèrie, tenia com molt sentit de l'humor, ella. Bueno, era una tia que havia llegit un munt, tenia una vis còmica increïble, que això a les pel·lis sí s'ha demostrat, però que tenia una rapidesa i una agilitat mental increïble, no? Sí, sí, això a la pel·li pareix que desgrava totalment la pel·lícula, no sé, una cosa horrible. Bueno, l'any 1953, anem amb una altra dada increïble de Marilyn Monroe i poc recordada, a la revista Motion Picture and Television Magazine, Marilyn Monroe va escriure un article anomenat Els llops que he conegut. Que en aquest article, que com dic, va passar super desapercebut, bàsicament relatava tots els tios abusadors que havia hagut de sofrir durant tot el seu procés, tota la seva carrera cinematogràfica, fent un crit al cel de que no podia ser que els productors i els directors s'aprofitessin de les joves actrius gràcies al seu poder professional, no? És a dir, al final era una superadelantada a lo que ara entenem per tot aquest moviment Me Too i tot lo de Harvey Weinstein, que això fa dos dies. Imagina't l'any, que era l'any 53, és una barbaritat que aquesta senyora digués això, no? I tant. Bueno, de fet, que te pareix si escoltem un breu tros de com arribava a relatar aquests llops? Ho escoltam i seguim. Hi ha molts tipus de llops. Alguns són aterradors, d'altres simplement idiotes, que es diverteixen intentant aconseguir alguna cosa teva a canvi de res. El primer llop que vaig conèixer hauria d'haver-se avergonyit de si mateix per aprofitar-se d'una simple nena. Però ja els he conegut a tots. Doncs aquestes les declaracions, no?, que va fer Marilyn en aquesta revista, Motion Picture and Television Magazine. Molt atrevida, molt atrevida. No sé com encara va aconseguir seguir fent cine després d'això. Que va dir, però bé. Perquè no ho he posat, però al final acabes sent molt explícita en l'explicació de jo estava a una festa, va passar aquest senyor, m'ha tocat aquí... Vull dir, és bastant explícit aquest article. Però bueno, anem a lo següent perquè va demostrar que Marilyn era la hòstia rehòstia, que és que l'any 1955 ja Marilyn ja havia desenvolupat durant certs anys la seva carrera i estava agotada de ser com una rossa estúpida a totes les pel·lícules que ho feia superbé i ella estava orgullosa però volia fer moltes més coses. Llavors la Fox, productora de Marilyn com ja he dit i que com ja he dit també eren super poderosos en quant a desenvolupar i definir la carrera dels seus actors, ella se va plantar i va decidir exigir un contracte que quasi equivalia a lo que cobrava un actor en aquella època. És a dir, lo que encara no hem aconseguit, que els homes i les dones cobrin lo mateix i tampoc passa en el món de la interpretació, Marilyn va lluitar per això, no? Aconseguint un sou de $100,000 per film, la possibilitat d'elegir director i director de foto a la pel·lícula que fes, inclús negar-se a fer certes pel·lícules, que això és una cosa super rara. Sí. O sigui, aconseguir això. I molt més enllà d'això, Marilyn també en cert moment va decidir definir i construir la seva pròpia productora, Marilyn Monroe Productions, per això, rodar les pel·lícules que a ella li interessava rodar i per ensenyar-se en el món com ella se volia ensenyar, no? De fet, ella deia això de la seva productora, anem a escoltar-ho. Som-hi. Dime, Marilyn, ¿cuál es la razón fundamental de esta empresa? En primer lugar, para hacer buenas películas. No es que tenga algo en contra de los musicales ni de las comedias. De hecho, me gustan bastante. Pero me gustaría mucho hacer papeles dramáticos. Al final, que una dona als anys 50 tirés endavant la seva productora,
són paraules majors, perquè no... Sí, de fet, en el cine clàssic hi ha pocs exemples més. Hi ha Mary Pickford i Marilyn Monroe com a actrius que definissin la seva pròpia empresa amb el seu nom. És una cosa estranyíssima. És a dir, Marilyn Monroe, està clar que jo sí que sóc tonta per ser rossa, però Marilyn Monroe està superallunyat de ser estúpida, i és una pena que aquest biòpic de Netflix que han fet, que al final pretenia ser com... biòpic definitiu, no? Perquè tenia que obté una pretensió estètica tan potent, hagi fracassat tan estrepitosament en definir-nos que realment era Marilyn Monroe. Jo com a final sí que m'agradaria dir com a cosa bona, i crec que és l'únic salvable de la pel·lícula, més enllà de que és vera que és agradable de mirar perquè és com un videoclip, és Ana de Armas. No sé què en trobes tu, però Ana de Armas realment, que jo no la pintava gens en aquest paper, o sigui, et sé que realment aguanta el pes de tota la pel·lícula i ho fa d'una manera impressionant. O sigui, a mi me posava la pell de gallina veure que estava mirant a Marilyn Monroe realment, no? Sí, sí, sí. Jo no sé si serà el paper de la seva vida, potser sí, però la veritat és que ho fa perfecte. És a dir, és això que dius, estàs veient la pel·lícula i és que estàs veient a Marilyn Monroe. I de fet, sobretot, recomanar que es vegi en versió original la pel·lícula, perquè... Jo vaig començar veient-la en versió doblada i després vaig canviar i dic, hòstia, dic, clar, és que la veu és ella, és Marilyn. Marilyn, que té aquest timbre, aquest susurro tan propi seu, l'aconsegueix. De fet, se la va criticar molt en el seu moment perquè Ana de Armas és d'origen hispano-cubà i deien que tenia molt d'accent cubà a l'hora d'interpretar Marilyn, però jo realment, no sé, jo, clar, el meu anglès és de Getafe, doncs no ho he detectat, però jo... guanyarà l'Òscar o no el guanyarà? Jo crec que serà lo típic, que estarem tots aquí, tots els gais d'Espanya, aplaudint-la i dient que guanyarà l'Òscar, i jo crec que ni la nominaran, com tantes altres vegades passa. Ojalà que sí, que sigui així, però no sé. Jo crec que al final se quedarà en un bluff, però bueno, a poc, jo què sé, ja està nominada en els Globus d'Or, ja anteriorment. És a dir, que el que està clar és que s'està donant a conèixer Hollywood d'una forma impressionant i que està ja sentada allà. Ja és una estrella. Viva el internado. De l'internado, van, és veritat. Sí, sí, van ser els primers pinitos, no? Exacte. Sí, sí, meravella. Molt bé, doncs escolta, Jaume, gràcies per haver-nos fet aquest retrat de Marilyn. Potser el retrat més real que el que ens transmet, doncs, aquesta pel·lícula. Bueno, en 10 minuts he fet el que he pogut. No, home, però les pinzellades i l'essencial ho has explicat. Moltíssimes gràcies una vegada més. A vosaltres. Nosaltres ens acomiadem. I saps amb qui ho fem avui? No, estic impacient per saber-ho, no sé qui és. Doncs és algú que traurà disc aquest novembre i a qui li vam dedicar una secció la temporada passada. És Rafael. Avui, doncs, ell ha rebut el premi a la trajectòria en els Premis Billboard de la música llatina i ha aprofitat per presentar una cançó que ha composat i ha produït el Pablo López pel disc. El disc es dirà Victòria i el tema es diu De tanta gente. Amb ell us deixem que vagi.